En este vídeo estudiarem la literatura humanista. L'humanisme va ser un moviment cultural que va renovar, entre altres coses, els estudis bíblics, la política, l'art, la ciència, la filosofia i la literatura. És, podríem dir, un moviment que està a cavall entre el final de l'edat mitjana i el començament del Renaixement. Com a figures més, més destacades podríem citar a Erasme de Rotterdam, el tenim així representat en la imatge, i al valencià Joan Lluís Vives, que tot i que era valencià va haver de, de desenvolupar tota la seva obra fora de les nostres fronteres. En la nostra literatura el principal corrent relacionat amb la literatura humanista és l'anomenada valenciana prosa. És una prosa escrita en valencià, com el seu nom indica, però amb una gran influència del llatí. El primer autor que analitzarem serà Bernat Metge. Bernat Metge era notari de la Cancelleria Reial, per tant, un alt funcionari. Era partidari de les novetats de l'humanisme i la seva obra es pot considerar la primera gran obra de caràcter humanístic de la nostra literatura. Entre les seues obres podem destacar el llibre de Fortuna i Prudència, el Sermó, Ovidi, Walter E. Griselda i, sobretot, Los Omni. Cal destacar també, en segon lloc, la figura d'Isabel de Villena. Isabel de Villena era filla bastarda del marquès de Villena i és la primera autora coneguda en la nostra llengua. Va ser abadesa del convent de la Trinitat de València i a fi de formar a les seues novícies va escriure una obra anomenada Vita Christi, Vida de Jesucrist. Es tracta d'una vida de Jesucrist que presenta la particularitat d'estar protagonitzada per les dones que van envoltar la vida del Messies cristià, especialment de la seva mare, la Verge Maria. Isabel de Villena utilitza un estil clar, natural i senzill, ja que hem de recordar que és una obra concebuda per a formar a les pròpies novícies, que després s'havien de convertir en monges del convent. L'últim autor, i el més important que analitzarem, és Joan Roís de Corella, sens dubte el màxim representant de la valenciana prosa. Té obres tant en poesia com en prosa, pel que fa a l'obra poètica, les seues poesies solen ser de temes religiós i amorós, amb un estil culte, retòric i musical. Pel que fa a l'obra en prosa, aquesta presenta una marcada influència dels autors grecs i llatins, així com pels italians, renaixentistes i humanistes. Joan Roix de Corella va tractar tots els temes possibles. El tema amorós, per exemple, en la, en la tragèdia de Caldesa, el tema religiós, eh, a través de vides de sants com la vida de Santa Anna o la vida de Santa Maria Magdalena, o la història del patriarca bíblic Josep. També el tema mitològic en la història de Leander i Hero, Y también otros tres temas, como hará la nominada obra Triunf de Les Dones.